Cada dijous succeeix un estrany fet mundial quan tothom de cop pateix un vertigen molt real. Durant l'hora que segueix el camp magnètic s'engrandeix i el planeta et lliga al terra. Oh, em roda el cap, el cos estirat a dalt i a baix. L'hora horitzontal la passo xiulant, em roda el cap. Un fenomen peculiar que a les 12 fa plegar la vida terrícola i ens posa en espera. Ningú sap per què és causat ni si es pot fer canviar. Tornarem a posar el cul al terra. Oh, em roda el cap, el cos estirat a dalt i a baix. L'hora horitzontal la passo xiulant. Aquí baix tot es veu clar, mires al del teu costat, de postura original, pot en l'aire i mans al cap, cares riuen afirmant el que està més que assumit, que és migdia altre cop, hora d'estar ajupit. Cada dijous succeeix un estrany fet mundial quan tothom de cop pateix un vertigen